L'oficina està oberta des del 2003, però estava repartida amb altres serveis i des de fa 2 anys que funciona a ple rendiment i precisament aquest any 2009 ha sigut l'any que ens han delegat les competències de consum des de la Generalitat, des de l'Agència Catalana del Consum. Més que un augment de les reclamacions i les demandes és que també realitzem moltes altres tasques que abans no realitzàvem i per aquest motiu l'oficina es coneix més i també la gent s'hi adreça més. Per tant, això reverteix el que és l'augment de les reclamacions i consultes. Nosaltres tenim com a premissa de mediar tot el que són les reclamacions que ens arriben aquí i gastem tots els esforços en fer aquestes mediacions. Les garanties d'èxit són bastant elevades, no tenim un tant per cent exacte, però sí que normalment quan tu t'adreces a una empresa per fer una mediació, aquesta empresa et resol i en la majoria de casos sí que resolen aquestes reclamacions via mediació. També hi ha un sector d'empreses que directament ja no responen. Si la mediació no funciona i aquestes empreses estan adherides al sistema arbitral de consum, llavors encara ens queda aquesta via que és la via de l'arbitratge. Fins ara estava bastant clar que eren les telefonies, especialment la telefonia mòbil, també l'internet. Però aquest darrer any, el sector de l'energia elèctrica també ha rebut moltes reclamacions i també s'ha detectat un petit augment en el que és el transport de viatgers, ja que la gent també es mou més. En molts casos sí que hi ha uns problemes particulars de gent que viu en zones més aïllades, especialment amb el tema de la telefonia. Aleshores, jo crec que precisament és el contrari, perquè pots fer més força, perquè hi ha més reclamants que tenen el mateix problema i són problemes més bàsics, que la gent de les ciutats ja té solucionats i que per tant cal de fer especial atenció en solucionar-ho. I pot ser que de vegades en determinats temes, com pugui ser les telefonies o el sector elèctric, sí que puguis fer més força pel fet de ser d'un municipi petit, també perquè et coneixes més, perquè pots parlar més amb la gent i pots fer més unió a l'hora de tirar endavant una reclamació. Doncs la tasca de l'oficina a la comarca jo crec que fa una tasca molt positiva, no només amb la gestió de reclamacions, que sempre potser és amb el que es queda la gent, sinó amb el tema informatiu, amb el tema d'anar escampant una mica de pedagogia al territori i sobretot això s'ha notat amb el tema de les consultes, que hem notat que la gent ve més a informar-se abans de realitzar un acte de consum, però també amb el tracte amb les empreses, perquè amb tot el que és assessorament, informació de cara a les empreses, també podem treballar molt en aquest sentit. I hi ha molts temes als quals ens truquen els municipis i ens demanen que nosaltres anem allà a explicar-los una mica més específicament com funciona aquest tema o com funciona aquell altre. I en aquest sentit sí que els municipis estan molt agraïts de poder tenir a la seva disposició aquest servei i poder-lo oferir als seus habitants. El servei de participació ciutadana va començar el 7 de gener, si no recordo malament, d'aquest any i forma part de la nova política, d'alguna manera, del Consell Comarcal per fomentar la participació ciutadana i una democràcia de qualitat a la comarca i als municipis de la comarca. De moment el que hem fet és, sobretot, informar els municipis de quines possibilitats hi ha. També s'han demanat uns projectes a la Generalitat de Catalunya, dels quals avui hem sabut que se n'han subvencionat 2, el tercer ens l'han descartat. Un va destinat al Consell Consultiu de la Gent Gran, vull dir que d'aquesta manera, a part del treball que s'està fent, tindrem ara recursos per potenciar-ho encara més. I com deies, el passat 9 de juliol es va fer l'Assemblea General Constituent, amb el qual oficialment ja es constituïa el Consell Consultiu. S'havia fet l'aprovació, una modificació i l'aprovació del reglament de funcionament i amb el desenvolupament d'aquesta assemblea constituent ja, diguem que oficialment ja passa a existir un òrgan que fins ara existia però no tenia la regulació aquesta necessària. També s'estan fent treballs en matèria de diagnosi comarcal en quant a temes de població i de mercat laboral. En previsió, segur hi ha el tema de joventut, que també hi ha alguna idea i s'ha d'acabar de configurar, però hi haurà una trobada de joves a l'últim trimestre de 2009, si no recordo malament, i a través del qual s'intentarà articular algun consell consultiu.
També hi ha el tema de les dones, però s'ha d'acabar de parlar perquè la participació ciutadana s'ha d'entendre com una qüestió transversal i per tant s'ha de participar conjuntament amb les altres àrees del Consell Comarcal i s'ha de treballar coordinadament, que és una de les virtuts teòricament de la participació ciutadana, no? Bé, aquest projecte sorgeix amb una cofinanciació del Fons Social Europeu i el Departament de Treball, en el que es posa en marxa el desplegament d'una xarxa d'agents d'igualtat locals a través de la Diputació de Tarragona. Per tant, el Consell Comarcal va demanar la presència de la figura de l'agent d'igualtat i comença al febrer d'aquest any, del 2009, a posar-se en marxa el Servei d'Igualtat d'Oportunitats. Si te fas referència a possibles discriminacions indirectes que poden patir certs col·lectius poblacionals, home, et diria que sí, que hi ha més factor de risc en població de dones joves amb responsabilitats familiars. La lluita de la igualtat d'oportunitats en dimensió territorial ni quantitat de població és un tema que va molt més enllà, que hi ha un rerefons d'ideologia, de tot un imaginari col·lectiu que està acceptat en la nostra societat actual, en el que els rols del gènere determinen molt els comportaments, les actituds, la manera de comportar-se de les persones i fins i tot accedir a llocs de treball determinat i fer una carrera professional se planteja o no depenent del gènere de la persona. Per tant, no és una qüestió de ser comarca gran o petita o poble, és una qüestió de conscienciació i de sensibilització en matèria de gènere. El Servei d'Igualtat d'Oportunitats d'aquí del Consell Comarcal es va crear al mes de maig d'enguany la Comissió de Treball per l'elaboració i la implantació del propi Pla d'Igualtat d'Oportunitats al Consell Comarcal, en el que en aquests moments s'està fent la diagnosi de la situació del personal i com a una acció d'efecte directe sobre la plantilla del Consell Comarcal és l'aprovació del protocol d'assetjament sexual i per raó de sexe d'aquí del propi Consell. La Comissió de Treball va redactar de forma consensuada el protocol de prevenció i actuació i el ple del Consell Comarcal l'ha aprovat. Per tant, ara només cal posar en marxa les següents fases, que és d'informació i comunicació de l'existència d'aquest protocol de prevenció. Igualtat d'oportunitats fomenta que altres empreses de la comarca puguin seguir l'exemple que està fent el Consell Comarcal i implantar el propi Pla d'Igualtat d'Oportunitats, així com també informar sobre els beneficis que té la Llei 3/2007 d'Igualtat Efectiva entre homes i dones al mercat laboral. No és només una llei, com s'ha fet la categoria de llei de dones, no va ni molt menys en aquest sentit. És una llei que defensa la igualtat de tracte i garanteix la igualtat d'oportunitats tant a homes com a dones en un àmbit laboral. A part del Pla d'Igualtat, com et comentava, també es fomenta en la gestió del temps per tal d'incorporar mesures que serveixin per la conciliació de la vida personal i laboral de les persones que estan treballant en una empresa. També la utilització d'un llenguatge no sexista que respecti les condicions de tot el personal, així com garantir que hi hagi un accés a la formació en igualtat d'oportunitats, una promoció professional en igualtat d'oportunitats, qui vulgui, i respectar aquest tracte igualitari.